Benvinguts bon dia, magnífiques conselleres, magnífics consellers. L'Assemblea dam inici a aquesta sessió ordinària del Plen del Consell Generau d'Aran. Avui, en tot cas, aquesta sessió serà gravada i penjada en els hilats del Consell Generau d'Aran per a moderar situació en aquests moments de la cobertura telefònica per les ventades. El primer punt era aprovacions de procedits dels actes de sessions anteriors. Hi ha qualque qüestió? No, i tot correcte. Jo, en primer lloc, m'agradaria posar ara a Rosa Mari Salgueiro, que per temes personals no pot assistir al ple, però nosaltres vam votar a favor. D'acord, força gràcies. Anava sense també desencusar la consellera Casas. El punt número 2 deia de Vallacunde dels decrets de sindicatura. Si hi ha qualque qüestió que vulguin que... No ho hem cap de demanda. El punt número 3 de Vallacunde de resolucions delegades de la Conselleria de Territori, Paisatge i Canvi Climàtic. Tampoc, tot correcte. El punt número 4 i el de Vallacunde dels acords del Consell de Govern. Res no diré. Molt bé. El punt número 5 seria l'aprovació inicial se procedís de la modificació de crèdit número 8 del pressupost general del Consell Generau d'Aran. Com a vostès saben, era documentació. En tot cas, està un breu resum de la modificació. Li passaria la paraula a l'interventor de Junts de la corporació. No, si li podets passar, si vos plats. Merci. Solets reprendre les partides més importants que se modifiquen. Hi ha, per exemple, la subvenció de Cullaran, que se met 47.000 euros, i avui era la subvenció de l'any passat, més en el traspàs de la incorporació de romanent de 2024 al 2025, no sé, que per tant s'ha de preveure l'aportació d'enguany. La partida més important era la transferència als SAPs, que és la transferència que fem regularment en tot barrament de l'exercici en organisme autònom, i dos petites també ajusti per despeses que hi ha hagut en SAP. També s'augmenta la partida del plan de sostenibilitat amb 120.000 euros en era obra que no és del tot subvencionada la que hem fet plan de sostenibilitat. Augmenta força la partida de reparació i manteniment d'equip informàtic, que és bàsicament per adquiriment de noves llicències informàtics. I d'impuls apareix el crèdit extraordinari entre la subvenció a l'associació el congrés de 30.000 euros. Aquesta modificació se finança amb romanent de tresoreria i hi ha un total, són import de 1.064.750 euros. Bé, força gràcies. Inicial sembla de un cauca... Ara nosaltres des del nostre grup creiem que la modificació ja adienta els informes de governar de l'equip de govern que prenderan diverses modificacions per molt que es pressuposti el pressupost, després quan vas passant l'any has de fer les modificacions, però nosaltres com que no intervenim en aquestes decisions el nostre vot va estar d'abstenció. D'acord, doncs passaríem ara a votació. Vots en contra, abstencions, vots a favor. Força gràcies. Passam ara al punt número 6, que en la línia del punt darrer hi ha l'aprovació inicial se procedeix de la modificació de crèdit número 1 del pressupost de l'organisme autònom Foment Turisme Val d'Aran. En tot cas, la intervenció pot ser a introducció. Hi ha una modificació força senzilla que ja ha passat pel Consell Rector de Foment Turisme Val d'Aran i que hi ha un import de 100.000 euros, bàsicament en dotar la partida de publicitat i propaganda, com era modificació de pressupost del Consell i finançada amb el romanent de tresoreria. D'acord, força gràcies.
nosaltres, igual, en la mateixa línia que el punt anterior, nosaltres ens vam abstenir. D'acord, força gràcies. Penso que l'heu amortat, que em faig que hi ha en vermell. Vale, perdó, que deu estar la bateria. Doncs passam també a la votació d'aquest punt. Vots en contra, abstencions, vots a favor. Força gràcies. Punt número 7, aprovacions i procedits del Plan Econòmic Financer 2025-2026 del Consell General d'Aran. Novament, doncs, li passi la paraula a la intervenció de Junts. Solet en bambús que el Plan Econòmic Financer és com a conseqüència de la liquidació de l'exercici 2024, on les diverses regles fiscals que cau que les administracions públiques complim. En la liquidació del 2024 la regla de la despesa no és positiva. La regla de la despesa hi ha magnitud que mesura l'augment de la despesa no financera que hi ha una administració respecte a l'any anterior. En 2023 haurem una despesa X i la normativa permet que aquesta despesa de l'exercici anterior se pugui augmentar amb l'increment de la taxa que fixa l'Estat, que és aproximadament un 2,6%. Clar, si augmentem la liquidació del 2023 un 2,6%, surt una liquidació força similar. Què succeeix en el Consell General d'Aran? Avem la sort de que el nostre finançament pot variar força d'un exercici a un altre, amb el nostre model de finançament, i això que provoca que d'un exercici a un altre el nostre augment de la despesa liquidada sigui superior a la taxa de referència que marca l'Estat. Per tant, com a conseqüència s'ha d'un pla econòmic financer que solet té un exercici econòmico-teòric per prendre determinades mesures en tant que se pugui retornar a la senda de l'estabilitat financera en un exercici de 2 anys que són el 2025 i el 2026. D'acord amb l'estudi econòmic financer, si l'acabeu llegit, una lectura plan interessant, veuràs que en teoria se compleix el retorn a la senda de l'estabilitat pressupostària en un escenari de 2025-2026. És cert que hi ha un exercici teòric que en la realitat serà difícil que usem el nostre finançament, el nostre model de finançament, complir la regla de la despesa. L'única solució és complir la regla de despesa i gastar un exercici d'una forma pariera a l'exercici anterior. I això és difícil. D'acord, força gràcies. En tot cas, com ben apuntau a la intervenció, ara fin el nostre sistema, el nostre model de finançament, el nostre pressupost, especialment tenint en compte tota la irau d'atenció a les persones de salut i benestar, doncs és evident que no són iraus en els que puguem preveure el resultat final a nivell pressupostari de l'exercici. D'aquí ho hagués pla, com s'ha exposat, a complir amb la normativa vigent. Si hi ha alguna qüestió al respecte? Nosaltres, com que no interviem en els AEs econòmics del Consell, el nostre vot serà d'abstenció. D'acord, doncs passam a la votació. Vots en contra, abstencions, vots a favor. Gràcies. Passam al punt número 8, que hi ha nomenaments de procedits dels representants del Consell General d'Aran en la Comissió d'Urbanisme de la Val d'Aran, la competència dels quals correspon al ple de la màxima institució. Ben, així se proposa un canvi degut a canvis en l'estructura de l'AIRAU d'urbanisme i, per tant, la substitució del que ha estat encara coordinador de l'AIRAU de territori per a arquitecta coordinadora de l'AIRAU actualment. La resta de membres demorarien igual. Si hi haurà... No, hem a favor, no. D'acord, que es daríem aprovat per assentiment a l'expunt.
Passam al punt número 9, que era informació de govern. En aquest sens li passaria en aquest moment la paraula al magnífic conseller Francesc Bruna, en tant que mos esque 5 sos de l'actuació en aquest moment del Departament d'Agricultura en Val d'Aran a tour de la vacunació de guant de la dermatosi nodular. Gràcies, síndica. Bon dia, consellera, consellers. Si me permeten, un senyal de resum, perquè són tot dades, qüestions de dies, per tant no estenem gaire. Com vostès saben, la dermatosi nodular contagiosa i la malaltia vírica són que afecta el bestiar boví. És una malaltia molt ràpida de propagació i, per tant, és obligatori emprendre les mesures d'aració i erradicació tal leu sapiguem de la seva presència. Això és segons reglament europeu. O sigui que nosaltres tot el que estem ajustem a normativa que veiem a nivell nacional i europea. Els primers casos han estat en Alt Empordà i al Gironès en data 3 d'octubre. També un resultat de 10.800 caps sacrificats i les següents explotacions que han hagut de wet sanitari. Això vol dir que tots els animals d'aquestes explotacions on s'ha detectat aquesta malaltia han estat sacrificats. Torno a dir, 10.800 animals. Per frenar la difusió del virus, el Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació, el DARP, estableix zones de restricció. La primera, on s'inicia el brot. La segona, cobrint un total de 22 comarques, era Val d'Aran, de 1.000 cens de boví de 370.000 caps de bestiar. El divendres 7 de novembre s'inicia la vacunació a Val d'Aran. A dia d'avui s'ha vacunat a propets el 60% dels cens. Perquè ens haguem una idea, ens queden explotacions que són de Baix Aran, perquè tal se comença. Depenent de la propagació de la malaltia, se podran autoritzar moviments o mantenir restriccions actuals. Són malalties que per això facilitat de propagació o d'aturada ens obliguen a això. Hi ha molts ramaders que ens han demanat guies d'autilops, però cau ben compte que serà tal com se pugui. Jo volia des de Seu també un agraïment a tots els ramaders que han estat afectats per aquesta situació i que les ha suposat aguantar el retorn del bestiar de les explotacions. És que extensió d'aquest agraïment també als funcionaris del Consell General d'Aran que hi han participat com a agents de medi ambient, tècnics per el seu treball d'aquests dies. A dia d'avui, portam a nivell de Catalunya, portam 15 dies sense nau i quasi. Les vacunacions s'iniciaren, cregui que el Departament de Ramaderia ha fet un bon treball, per el que jo enteni, ja que als 5 dies d'haver-se detectat el primer brot ja s'iniciaren les vacunacions. En aquests moments portam 15 dies sense nau i brots, vol dir que van per bon camí. Res més, m'agradaria agrair-li a tots els ramaders del territori les seves facilitats per poder fer aquesta vacunació. Res més. Gràcies, conseller. Seran de la qüestió o volen veure aclariment. En tot cas, se nota bé les 5 sos de la presentació pendent de l'AGE. Com vostès saben, des del Consell General d'Aran s'ha presentat, s'ha impulsat una nova campanya de promoció i difusió de l'aranès. Era l'usau campanya d'aquesta legislatura. És veritat també que en qui a la vegada que hi hagi força anys que no s'hagin campanyes d'aquest tipus. Era voluntat d'aquesta campanya i que sigui una campanya que sigui fresca, que sigui moderna, que presente també la llengua com a un element positiu, com un element no som que de cohesió, sinó també de possibilitats de vida, de treball, d'emprenedoria a nivell de negocis també. I que amb aquesta campanya s'ha premanit també un pla de comunicació a 10 anys, que vol dir que serà una campanya viva que cada any també s'anarà adaptant i metent al dia en diferents àmbits.
S'ha creat la marca paraigües que s'ha dit en aranès O, que vostès ja podran començar a veure també en els autobusos. Hi haurà també una campanya en tots els domicilis on s'explicarà aquesta qüestió. I després una campanya inicial que s'ha dit a Cine d'Idem, que el que ell haurà petites càpsules de vídeo, adhesius, roll-ups, etc., que el que ell és presentar paraules en aranès amb la seva equivalència en les altres llengües oficials del territori, en català i castellà, també amb la voluntat d'apropar la llengua a la ciutadania. Amb tot això, se prevé que a 2026 aquesta campanya se centra en el món del comerç, més sense desbrembar ja més el carrer, com a digui, pedagogia i recuperar aquella militància social que era la nostra llengua de besuny. Pendent aquests dies també coneixeran els resultats de l'enquesta d'usatge lingüístic, que no seran, per tot el que ens arriba, grans resultats, el qual vol dir que de besuny no són que, evidentment, els recursos que el Consell General d'Aran ha de besuny d'impulsar aquestes qüestions, sinó també recuperar en xunyau la confiança del carrer de la ciutadania en que la nostra llengua ha d'estar una llengua viva, que sigui present en carrer, en tots els àmbits de la nostra societat, perquè, com ja ho hem dit en moltes ocasions, la llengua i la raó d'estar també de la institució i, per tant, que la ciutadania aranesa compte amb servicis públics de proximitat, que segurament de llauta manera seria més complicat que les hagués. Hem també a la seva disposició, si han de besuny més informació sobre aquesta campanya, que com les diria, des que era l'UM de l'AGE, que anaran veient vostès al llarg d'aquest mes i totes les accions que s'anaran desenvolupant. Si hi haurà aclariment al respecte, si no... No, per la nostra part, felicitar per aquestes campanyes i penso que haurien d'estar anuals, o sigui que s'hauria d'estar de cada dia, però per la nostra part felicitar-vos perquè penso que és fundamental que la gent del carrer sàpiga que si parlem aranès i que sobretot en els llocs oficials que la gent s'hagi de parlar aranès, no parlar d'altres llengües. D'acord, doncs gràcies, està bé. Ara sí passaríem al punt número 10, que és d'urgència, que penso que no n'hi ha cap registrat. Barraríem amb el punt número 11, que és de pregs i demanes. Si hi ha la qüestió? Sí, te digui totes les demanes com vaig. Sí, si vol, hem tot el llistat i després devem respondre. La primera demanda seria Societat de Cafisa, que ja sabeu que hi ha obra que està des de la Diputació, més no sé si hi ha previsió de quan se tornarà a licitar o quan se comencen les obres, més que res perquè nosaltres com a Ajuntament ja ho hem pres ja el district heating, més que ja ho metran en marxa, hem hagut de comprar estera a Fuster Sebastià, en l'altre costat del port. No sé, com nosaltres, com a Nautaran, almenys a l'Arri Vaqueira, en conveni amb Boscaran, el conveni que ho hem del Consell, clar, de moment nosaltres comprem aquí. Quan hagin nosaltres hi ha estera, si a Val d'Aran, evidentment comprarem nosaltres en Val d'Aran, que és el que quedem. Però per això, no sé com anarà, ja sabeu que és complicat, que no depèn del Consell, però si me poden dir de 500, doncs millor. En la mateixa línia de tema de Boscaran, sí que hi ha hagut ja una praxis en Bos de l'Est, en la zona del Portet, hi ha hagut ja tala descontrolada d'arbres, no sé per quina raó els enginyaires que ho hem en Consell no han anat en seguiment d'aquesta tala. Des del Consell no sé si se van a prendre mesures o va haver compensació econòmica d'aquesta empresa, no sé com quedarà, però sí que és veritat que no ha de passar ja altre cop. O sigui que tots els ajuntaments que hem de conveni amb el Consell General d'Aran, suposo que els tècnics del Consell haurien d'estar més adhesius més que res perquè els ajuntaments han delegat en el Consell, crec que des del Consell hauríem de tallar el viatge, este més rigorós. Després, obres, a veure com està el camp de tir, a veure com està el camp de tir de la Boca Sud. El camí de Saboredo,
que hi estigui en qüestió, però no he passat més, no sé si s'ha acabat o com està, en quin punt se tracta. El camí de la Gergue a Beret, si ja hi ha acabat o falta vera causa. Després m'agradaria parlar si des del Consell General d'Aran del protocol que ocorrem pel tema de la vespa asiàtica, però que nosaltres a dia d'avui hem detectat com a 6 o 7 focus en nau Aran, suposo que hi ha en tota la Val d'Aran. Quin és el protocol, si hi ha casc urbà pensi que són els pompiers o d'hora el casc urbà són els forestals, però bueno, més que res avui tot hi clar és la manera de... M'agradaria preguntar com van les negociacions per un futur centre del rendiment esportiu així a la Val d'Aran, si s'ha arribat a un acord o com estan les negociacions. Després de l'antic refugi de Colomers que s'havia des d'ahir, penso que s'ha licitat, però no sé si s'han començat les obres, no s'han començat o s'han quedat, ara no me'n brembi. Com està aquest tema? Hi ha altra causa que no sé si podem nosaltres des del Consell, que hauríem sabut demanar al Ministeri de Fomento el pas dels camions ara en la temporada d'hivern, limitant si hi ha els divendres o els diumenges el pas dels horaris. Jo penso que veiem igual s'hauria més que res perquè quan vien els turistes se'n van, ara veig que ha disminuït el que són els accidents o la perillositat de la carretera. Com la darrera demana, i que no sé si des del Consell hi ha vera manja que poder prestar a l'alcalde d'Arres perquè em deia de la dermatosis, em va picar perquè hi havia valles però no hi ha cap de manja que poder passar bèstia. No sé si ho veig en el Consell o no sé com la veig. I aquestes serien les demanes. D'acord, força gràcies, conseller. Dinesqui 5 sos de Cauques de Llues, després també anaran passant la paraula als responsables de cada irau. Respecte al tema de pas de camions en hivern, la demana s'ha cada any. Després és cert també que ocorren en el que ho hem insistit tant a la DGT com al Servei de Trànsit de Catalunya que hi ha els controls pertinents en complir aquella restricció, però aquesta demana ja sé que me sembla, no sé si el mes de juny serà o setembre, per tant ja és tramitada i se tramita cada any. Respecte als temes que han hagut amb els camins que vostè comentava, de Saboredo i Baix Gergue-Beret, li passaria la paraula al conseller de Turisme, que com vostè sap, aquests camins són l'agents del plan de sostenibilitat. Bon dia, síndica, consellers i conselleres. En principi, el camí de Saboredo i el que és la pista està pràcticament acabada. Ens falta acabar els petits detalls que hi havia dintre el plan de sostenibilitat, però el que és la pista està acabada ja. El tema del camí de Beret i tot això està en un tema que pràcticament està previst acabar-lo, però està dintre el plan de sostenibilitat, ho tenim tot preparat per començar. La idea és començar, per exemple, la primavera, perquè ja anem de cara a la neu i no que serà un banc difícil, però sí que en principi està previst tenir-lo acabat. No sé si hi ha alguna més. D'acord, gràcies conseller. Per això que al centre de nou rendiment li passaria la paraula al conseller d'Esports en tant que les expliqui en quin punt. Bon dia, força gràcies. Magnífica síndica, magnífics consellers i conselleres. En aquest any al centre de nou rendiment, pocs dies, nosaltres aprofitàvem la presentació que hi havia una Valdaran de plan de xoc d'instal·lacions esportives, entamassant-vos amb el secretari de la Conselleria d'Esports de la Generalitat. Com a ben saben, hi ha voluntat d'aquest Consell General bastir un centre especialitzat en neu i muntanya. No sabem si era nomenclatura ens permetrà dir-li de nou rendiment o de tecnificació. Encara en sabem, més que hi ha voluntat d'aquest govern i del Departament d'Esports dotar ara Val d'Aran d'un centre especialitzat on acollir aquests esportistes que treballen esportivament tot utilitzar muntanya en autada. És un centre que nosaltres portam temps demanant a la Generalitat,
que sembla que, com vostès saben, també hem a punt de barrar aquest acord d'intencions a tres bandes de Generalitat de Catalunya i Consejo Superior de Deportes, que nosaltres seguim treballant i seguim demanant el possible així a Vall d'Aran. Força gràcies. En tot cas, a respondre a la seva pregunta, les negociacions són en marxa. És una qüestió que depèn també no són que les voluntats polítiques, que ens consta que són, sinó també de definir, com ben explicava el conseller, quin és exactament el model que ha de besuny era Vall d'Aran en aquest sentit. Més en tot cas, era predisposició en aquest cas del Departament d'Esports de la Generalitat i Tutau, com també ens consta del propi Consejo Superior de Deportes. No sé, conseller, si també vols respondre a la pregunta del refugi de Colomers. Conseller Bruna. Gràcies, síndica. Bé, el refugi de Colomers i d'aquestes instal·lacions com a d'altres que han sigut de difícil solució. En aquest cas, el darrer que hem parlat amb la Direcció de Parc Nacional hem de pujar el que és els prets d'enderroc d'aquesta instal·lació, perquè dius o 3 viatges que hagi sigut a licitació i ha quedat desert. Per tant, demorarem que ara torni a GESE i hi hagi vera empresa interessada en aquest treball. Referent a la galeria de tiro, aquesta setmana no ha canviat per molt temps, ja seria acabat. I la veig ara, el següent pas que seria a massa també tècnic que porta, presentar a la Guàrdia Civil, que són els que han de certificar que correspon les obres etes també al projecte. Després demanar les llicències corresponents a l'Ajuntament de Viella. I la veig després, suposi que la decisió del govern serà treure a licitació aquesta instal·lació perquè la pugui gestionar les empreses que siguin interessades. El protocol de la vespa asiàtica, ja portem temps treballant en això. No hi ha definit el rang exacte, però sí que cal dir-li a la gent que ens escolta que qualsevol incidència que hi hagi en aquest cas han de trucar al 112. Les incidències han de passar pel 112, el 112 les trasllada a la patrulla que en aquest dia hi de guàrdia o està treballant, i van a acampar on correspon aquesta incidència, si casc urbà, perquè a viatges de la gent no saben definir exactament. També vau a dir que hi ha diferents formats entre AUSI, de vera manera, aquest focus d'aquest tipus de vespa, i ara estan provant llaute que un verí que és totalment aprovat, reglamentat, el que hagués verí també format que hi ha d'arribar en nin, que saben vostès que són tot nins molt nauti, s'ageram amb aquesta fórmula acabem tant llauti, tant pèrtigues, tant llauti sistemes, però tinguem en compte que hem passat d'incidència de 3-4 l'any passat a més de 100 i pico quasi o trucades que havíem hagut enguany. La veig, també nosaltres hem ensenyat col·lapsat per aquesta quantitat de nins. A més, ara que era fulla i quan se ven, en multideri ja no són ocupats per aquestes vespes, són wedi, però de totes maneres nosaltres ja hem anat. Les havem aquí com se diguessin en ordre de treball. Referent a la manga que vostè ve referència, aquests ramader me truqué a jo personalment a demanar-me si havíem manga. El Consell el que ha són 60 valles que són els que deixa sense cap de problema a qualsevol que les hagi de besull, associacions o particulars, i a ells se li oferigué que pogués utilitzar les mangues, però el que perdó, la manga és valles, però manga, el Consell com a tal, no ho hem cap. Gràcies. I aclaració. Els ajuntaments també han indicat 112, el millor, no?
Sí, nosaltres pensam que el 112 era la millor fórmula, ja que aquesta trucada no queda en sac perdut. Aquesta trucada se registra i la veig va, en el nostre cas, al nostre departament, va a la patrulla que en aquest moment ja sap on ha d'anar. Sigui dissabte, sigui diumenge, sigui l'hora que sigui. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies. Sí, respecte d'aquesta darrera qüestió que plantejau en l'alcalde d'Arres, ramader en concret d'Arres, pensi que el plen de Consell no és el lloc de plantejar aquest tipus de qüestions quan ja els ramaders, com ben ha comentat el conseller, han era el contacte directe amb el departament, per tant, entenem també que pensi que com a respecte també a aquesta taula hi ha qüestions que formen part de la dinàmica diària de relació amb el departament, en aquest cas de ramaderia. En tot cas, per les informacions que hauem, pensi que Arres acunde de meva manja que hi finançada en un moment pel propi Consell General. Respecte als dos darrers temes, pensi que Anna Bey d'en Boscaran i Cafissa. Abans de passar-li la paraula al conseller Boya, que és el responsable d'aquests àmbits, diré-les que, en tot cas, per a incidència que vostès nomenten en l'ES, no se tracta del projecte Boscaran, se tracta de la subhasta d'aprofitaments de l'any 2023. En tot cas, diré que quan en el moment en què els tècnics detectaren aquesta incidència, la subhasta s'arturec, i per tant ara hi ha en marxa un expedient sancionador d'aquesta empresa, però sobretot voldríem que quedés molt clar que en cap cas s'han emportat més justa de la que era prevista. Hi ha altra causa que aquí hi ha hagut la infracció, s'hagin emportat justa que no era marcada. Però en cap cas s'ha arribat al total de la subhasta que s'hauria autoritzat. En tot cas, també respecte al tema de Cafissa, li passi la paraula al conseller Boya. En aquests moments, com vostès saben, aquesta obra que impulsa la Diputació, el Consell General d'Aran també en aquests moments, això que ara biomassa que se consumís en l'Hospital Val d'Aran, també la compra d'hora. En aquests moments el que manca en aquesta obra era la retirada de fibrocement d'aquest edifici, que com vostès saben també és procés un xinyau lungui. Demoram que això se resol en la major brevetat possible, també perquè pensam que a la fin també aquest projecte i aquesta obra ja s'ha retrasat en excés del que hauria d'estar. En tot cas, per dar els detalls, li passi la paraula al conseller Boya. Gràcies, síndica, magnífica consellera, magnífics consellers. Referent al tema de Cafissa, estem ara de mura que l'empresa que ara licitació d'aquesta obra rebe l'autorització per part de la Generalitat de poder retirar fibrociment. Això, per lo que ens han dit, tarda entre 3 mesos, ja portam més i mig, 2 mesos des que se demana l'autorització, en la qual demoram que en breu se pugui retirar el fibrociment, que hi era la darrera fase de poder acabar l'obra, i després el que mancarà era condicionament d'Erentur, del qual ja ho hem previst ja era a partir de tot a poder realitzar. S'estan col·locant aquesta setmana, pensi ja rets de poder retirar fibrociment, una feina avançada, i fins aquí la Diputació ho hem parlat d'anèria, estan ara de mura d'aquesta autorització de poder coincidir aquesta pròrroga a l'empresa i demoram que en breu se pugui retirar el fibrociment i l'obra quedi acabada. El Consell ja estem treballant en un pla de funcionalitat o de viabilitat de com funcionarà aquest centre d'espera. La nostra intenció no hi ha altra que poder servir d'aquelles calderes que ja hi ha instal·lades i que se vagin instal·lant en Val d'Aran. La idea ja que era que podem nos alimentar de la pròpia esfera que no deixa d'estar nostra, dels propis ajuntaments. Ja estem treballant en això. És un que t'acaba de, en el que digui ara la síndica referent al projecte, a la subhasta ordinària que se paralitzà, jo el que metria en valor és que justament el treball dels tècnics ha estat el que ha permetut poder visualitzar que s'està veient un frau, tallant arbres que no pertocaven,
que en aquest moment separec, en moment que s'enderen comptes tècnics, separec, emeten valor a cro, que nosaltres el que volem és apostar per treball en els boscs d'una manera controlada i segura. Els ajuntaments treballaran en general. Gràcies, conseller. No sé si hi ha cap més apunt o si volen veure aclariments sobre els punts que han plantejat. No, és un que dar-vos les gràcies perquè els punts que heu dat, la gent en carrer parla més del que toca. Crec que amb aquestes responses tota la gent que me demana per aquestes qüestions ja és la realitat del que m'he cal respondre. Força gràcies a tothom. D'acord, sí, sóc d'acord en que a viatges vau més... Nosaltres d'aquest govern s'ajustem d'este transparent. És veritat que hi ha qüestions en les que hi ha certa intencionalitat a viatges de generar polèmica, més en aquest cas. Per això que aquesta subhasta ja t'ha agarrat tema. Per desgràcia, són praxis que s'acostumen a trobar en aquest tipus de subhastes, més com a diria conseller, suslinyat a les seves paraules. Gràcies al treball de l'equip tècnic s'ha pogut detectar aquesta mala praxis és cert direct. Donc, si no hi ha més qüestions, daríem per lleuada la sessió. Força gràcies. Gràcies.